Bé, doncs, en relació a aquest tema, segons consta en un informe Empleo para Todas, que este dilluns passat ha llançat la Fundació ADECO, sobre la dona en risc d'exclusió en el mercat laboral, les conclusions a les quals arriba aquest informe es basen en les respostes de 700 dones, sent d'elles del País Valencià en situació de vulnerabilitat social, que busquen, a través de l'ocupació, estabilitat econòmica, independència i autonomia, i fins i tot en moltes ocasions una eixida a situacions de violència de gènere. El document assenyala així mateix que el perfil de la dona en risc de pobresa es correspon amb el d'una dona entre els 16 i els 29 anys, amb responsabilitats familiars no compartides, en situació d'atur de llarga durada i sense estudis. És evident que les dones encara suportem diferències pel que fa a la taxa d'activitat, a la continuïtat i permanència en el mercat de treball i en el tipus d'ocupació que desenvolupem. També som majoria en els contractes temporals i treballs a temps parcial, per no dir que més del 80% de les dones ocupades treballen en el sector serveis, un dels sectors amb menor protecció laboral, com tots sabem. I malauradament, perquè ja portem uns anys del segle XXI, encara és moment de plantar cara a tots aquells que volen imposar novament el sistema que atorga a les dones el paper de cuidadores i als homes el paper de productors.